Metzineres, un podcast de Miren Nebot i la Bruixa Verda. Benvinguts, vamos! Comencem. De què parlarem avui, Bruixeta Verda? Pues mira, avui, Dress code. Descot, hoy venimos... De deesas. De deesas, ¿vale? Cada una su rollo. Yo vinc de deessa poderosa. Jo també. I tu també. Vale, cada una... Aquesta és la interpretació de deessa poderosa de cada una. Exacte. Bueno, avui estic molt contenta. Esperem que us hagi agradat l'episodi anterior, que us el deixem per aquí perquè podeu fer clic si no l'heu vist. Si no, també ens ho podeu dir. Què? Que si no, també ens ho podeu dir. Exacte. Acceptem les crítiques? Acceptem crítiques. No acceptem. Avui et vull presentar a una diosa Vale. muy poderosa, molt coneguda, que té a veure amb serps. Oh, wow. Por eso, estas pieles que hay por aquí, porque nena, hoy he mudado. No, ¿t'imagines? És una deessa que ha estat molt terrorificada, Criminalitzada, ¿vale? com totes. Como todas las diosas, i avui vinc a explicar Molt bé. la verdad. Vinc a explicar la verdad. Saps de què estic parlant? No en tinc ni idea. Aviam. De puta Medusa. ¿Quién es Medusa? Venc a parlar de Medusa. Parla'm de aquí, Medusa, sisplau. De Medusa, diosa griega. Bueno, para los que no sepan, y los que lo sepan tampoco, porque lo voy a explicar, porque esto no lo sabéis. Bueno, Medusa era una diosa de la mitología griega, ¿vale? Bueno, lo que se sabe es Que tenia serps al que cap. es una mujer mala, ¿vale? Malísima. Malísima, que tenía serps al cap. Podrida pel dolor, Sí, no? sí, y que tú la mirabas y te petrificaba. Sí, i xau. Y te chao. Y te Y chao. eso es lo que se sabe, ¿no? De esta mujer. Sí. Y además, con las películas esta de Percy Jackson y todo esto, ¿las has visto? No, ni ganes. Bueno, pues es una película de un chaval que son todos dioses y hijos bastardos de dioses y tal. Y llavors, doncs, hi ha una escena que surt la Medusa, que per cert és una actriu muy conocida, que creo que es la que hace la Uma Thurman, la de Kill Bill. Sí. Bueno, creo que es aquesta, ¿vale? A lo mejor no es, una no es experta en cine. Total, que la va representar pues, de mala manera, como se sabe. Total, que no es Medusa, no es lo que nos han explicado. Perpetuant l'estigma, de la mala dona. Hemos sido engañado. Explica'm, sisplau, la veritat darrere de Medusa. ¿Vale? Medusa era una jove, Sí. muy guapa, Sí. ¿vale? Que era sacerdotisa de Minerva o Atena, depenent de la mitologia, ¿vale? Vamos a decir que es de Atena, ¿vale? Molt bé. Llavors, era su sacerdotisa, y como sacerdotisa, pues, era verge, havia de fer voto de castidad, para dedicarse plenamente pues, al temple, y a més, Atena era la diosa de la sabiduría, bueno, total, que estaba ahí con ella, no sé qué, no sé cuántos, pero ¿qué pasa? Vino un señoro, otra vez, un puto señoro, que se llama, llamado Poseidón. ¿Te suena aquest? El de los mares. Sí. Y la va veure tan guapa y todo el rollo que el tío se le puso entre ceja y ceja que se la volia, ¿vale? Pica. Y ella, pues, obviamente, no volia, primero, porque era un señoro, y segon, perquè era una puta sacerdotisa, y había de fer voto de castidad, pues, para estar con su dios y todo el rollo, ¿no? Bueno, pues el tío no aceptó un no por respuesta. Qué raro, ¿no? Qué raro. Qué raro. Pues el tío, ¿qué va a pasar? Un dia que la Medusa estava tota ja, tenia por, en plan, joder, este senyora no em deixa tranquil·la, pues va anar-se a refugiar pues, al templo, on ella es creia que estava segura, a su templo, con su diosa, tot el rollo. Bueno, pues, ¿qué va a pasar? Que el hijo puta aquest la va violar en el templo. La violó, la profanó, la va fer impura, ¿no? Entonces, la otra... A més de dir, hijo de puta Poseidón, te reviento, no, va i agafa i la castiga amb ella, tia. Que és com, what the fuck? Bueno, lo de sempre. No bueno, sí, entonces... Zero sorpresa. Sí, vale. Entonces, Atena, que tenia també... Bueno, és que hi ha un conflicte, perquè diuen que la va castigar, ¿vale? Se enfadó, por lo que sea, motivo X, que ara en parlarem, la va castigar con hacerla fea, hacerla con pelo de serpiente, i que ningú més la pogués mirar mai més perquè els convertiria en pedra. Ella li posa aquest càstig, que dices, encima que te violan, No, sí. encima sí, mierda. lo de sempre. Bueno, total, hi ha debat perquè diuen, una que ho va fer perquè es va posar gelosa,
¿Celosa de què? De que te violen? Sí, És que no té sí, sentido. sí. Bueno, uns diuen que es va posar gelosa perquè amb ella li molava Poseidón. Tot per ella. Salseo de Tot per ella. mitològico, ¿vale? I l'altre diuen que ho va fer per protegir-la, perquè d'aquesta manera no li tornaria a passar. Però, xiqui, tu ràbia... Horrible en tots els casos. Claro, és que Horrible. si tu tens ràbia per lo que li han fet, ja sigui per protegir-la o ja sigui per enveja o per lo que sigui, coño, vete contra el señoro, que és el culpable, ¿no? ¿Sí o no? Pues tía, pues no, pues encima de puta pelea. I me sembla trist este mito, perquè és que, tia, és que és el que passa ara. Bueno. Saps quantes vegades hem escoltat de i com anava vestida, i per què estava sola aquí, i per què no vas marxar més aviat, a més de buscar els culpables, no? És com que fan preguntes a la víctima, en este caso, ¿no? Per actuar la situació. Es como, joder, vamos a avanzar un poco, vamos a creer un poco más a la víctima y no al agresor, ¿no? Pues me fa molta ràbia perquè és com que aquest mite que fa milers d'anys Es podria considerar una de les primeres violades de la història? podria considerar... Bueno, de la història d'Occident, no? Almenys. Es podria considerar. Sí. Pues como este mito que es tan antiguo, a día de hoy, es que aún es. Y es muy triste por esto. Y llavors, una de las cosas que a mí me peta la cabeza es Sí. que també, clar, a Medusa se l'ha atribuït com que és una mujer mala que això, ¿no? Que hace piedras a los hombres que la no sé què. Porque si tú Pues miras... qué menos. Ja, Es que però si tu mires els mites, Sí. si tu mires els papers, tots el que són muertes por convertir-se en pedra van ser un cop el puto Perseu li va tallar el cap. Que va fer servir el cap per fer el mal. O sea, ella no hi ha cap mite que digui Medusa arrasó una ciudad, Medusa mató a tal. No, és que ella era una tia que estava allí en sus mierdas, en su cueva, amargada, i ella no va fer res, va ser el gilipolla aquest que va vindre i va tallar el cap i llavors amb el seu cap un cop morta el va utilitzar pues, per sus coses, per sus intereses. ¿Sabes? Fins que li va entregar fins que li va entregar el cap a l'Atena que el va posar en el seu escut de protecció. O sigui, a sobre la condemnes, ¿vale? La condemnes i després encara li talles el cap i la fiques en el teu escut. What the fuck? Bueno, y aquí está la Estela, 2000 años después, Explica. haciendo un poco de justicia. Es que me parece muy triste No, por esta però ja mujer, està, la tia. verdad. No, Me parece muy pues de triste por puta esta mare, mujer. la teva missió és lloable. Tia, te vull explicar una cosa, perquè me sembla molt guai, que és que aquest mite, al 2020, Sí. o sigui, fa poc, relativament poc, Sí. s'ha fet una reinterpretació, perquè vulguis o no, Medusa és com símbol de mujer maltratada, violada, tal, mujer, ¿no?, que ha pasado mal, Sí. i s'ha volgut reinterpretar de mujer poderosa, de mujer de joder, me ha pasado esto, no? I el 2020 es va fer una estàtua davant dels jutjats de New York City. New York City. Exacte, que no és Perseo amb el cap de Medusa, sinó que és Medusa amb el cap de Perseo. Vale? Es va ficar just davant dels... Mira, piel de... gallina de piel. Es va ficar davant dels jutjats com a símbol de ja prou, ja n'hi ha prou. Aquí estamos las mujeres para hablar, ya no vamos a callar más. Vale? Molt bé, Cari. Jo us parlaré d'una altra deessa. I entonces, un cop us he explicat això, que tu sabies això, No. no tens ni puta idea, no? Algunes campanetes havien sonat, però no, hi havia jo volia que tu rumores, però m'expliquessis. clar. Llavors, un cop jo t'he explicat això, que dices, Medusa no és qui ens han dit que era, tu realment creus que era un monstre? Era un monstru? O li van fer ser, tia? Perquè, clar... És que també et dic una cosa, O sigui, em sembla fins i tot poètic que es converteixi en un monstre després de tot el dolor i de tot el que Clar, li però ha és que fet ningú passar. explica vino Poseidón la violó. Lo que s'explica clar. és que és una mujer, punto, que tú la miras y te mata. Sí. Lo previo no t'ho explica ningú, que va Sí. ser sacerdotisa, que era una noia molt guapa, que ella hizo voto de castidad, que volia servir a la deessa... Que... Pura innocència, Clar, tio, fins que va descobrir que el món no anava així. Clar. Poseidón, cabrón, y a sobre agafa, tía, la viola, sí. Y encima la mala es ella, tío. Y l'altre subnormal, la diosa en vez d'apoyar-la encara la castiga, tia. Una puta merda. Però llavors què et queda? Pues sí, convertit en un monstre. Jo ni tan malament ho veig, O sigui, que el que han volgut fer ha sigut com convertir-la
en un monstre perquè sí, doncs bueno, tio, també, després de tot el dolor, de tot el sofriment, que ha de tornar a ser bona? Doncs és que tampoc ho trobo just. Saps el que et vull dir? No sé si m'explico, aquest doble fil. Que tiene como venganza, ¿no? Coño, és que què? Posem l'altra galta? Ja, o què? Que sí, però que igualment li van fer això, però és que luego todos los mitos que hay que petrifica gente, no es verdad, es que fue el otro que le cortó la cabeza y va a ser el show cap para su beneficio, tío, es que a sobra. Horrorós. Es que ni muerta. Horrorós. És que com es diu això? Ni moralina es pot extreure positiva d'això, saps? Para que veas. És terrible. Mujeres hemos sido agredidas, violadas y de tot des de tiempos inmemoriales i fins ara, encara seguim així. Jo espero que esto canvi, por Dios, Bueno, jo per això també volia parlar-te de la deessa que em porta aquí en aquesta taula, que per mi considero que és una metàfora perfecta de l'empoderament femení. Ah, sí? La deessa Kali, de l'hinduisme. Sé que m'estic ficant en una cultura totalment aliena a la meva, per això també vull llegir, perquè no vull dir cap bajanada. Pero nosotros no somos profesionales, somos bruixes matzineres que estamos aquí divulgando información como la que hace un café con una amiga. Exacte. I aleshores, va haver-hi un moment de la meva vida que vaig topar-me amb la deessa Kali, vaig començar a llegir sobre ella i em va fascinar, però fascinar, perquè precisament és com la deessa de l'hinduisme de la destrucció. Clar, però per què arriba al punt de la destrucció? Sí. Kali és com, que ho diuen, Kali en sànscrit significa la negra o l'obscura, i en moltes representacions surt traient la llengua, i la llengua la surt traient diverses interpretacions. Expressa la seva naturalesa salvatge i indòmita, meravellós. Representa la sang dels dimonis que ha derrotat, poderosa. Segons una tradició molt popular, la treu en donar-se que ha trepitjat accidentalment a Shiva. Qui és Shiva? Shiva representa la consciència absoluta. Kali representa l'energia dinàmica, Shakti, que posa l'univers en moviment. Aleshores, Kali és una de les deesses més complexes i poderoses de l'hinduisme. Diuen, clar, que és la deessa de la destrucció, però dir que és la deessa de la destrucció és quedar-se amb la meitat del relat, perquè el que fa Kali és destruir tot allò que a tu et fa presoner i que et fa reduir. És a dir, et destrueix l'ego, et destrueix els apegos, et destrueix la teva debilitat, les limitacions, la ignorància, la por, l'aferrament, tot, per ressorgir en alguna molt més poderós. Me recuerda a Hécate, Clar, bueno, és que hi ha moltes similituds, i més en les deesses aquestes antigues, que són tota l'estona creuaments. Llavors també l'interessant de Kali significa l'obscura, però també Kala és temps, tot això en sànscrit, aleshores té com molta... Sànscrit, que és l'idioma? Sí. I aleshores el seu aspecte, la seva iconografia és super característica. Ella porta una faldilla feta de braços humans que representen les accions del karma ja transcendides. El seu collaret està format per caps o cranis que simbolitzen les lletres de l'alfabet sànscrit i el poder creador de la paraula, a més de recordar la mortalitat. Empunya una espasa amb la qual talla el cap de l'ego. És que és meravellós. És que és meravellós. I en una altra mà sosté el cap acabat de decapitar, símbol de l'alliberament de la il·lusió. El tema és, per mi Kali és una metàfora del creixement. Clar, a mi, personalment, m'ha servit molt com a referent en els moments d'obscuritat per treure forces d'on no en tenia. O sigui, tu treballes amb Kali. Bueno, llegeixo sobre Kali i em serveix com per fer-me teràpia a mi mateixa, d'alguna manera o altra. I considero que és la figura més poderosa que he trobat com per això mateix, per treure força del meu propi interior. Es diu que sense consciència l'energia és caòtica i sense l'energia la consciència roman immòbil. Aleshores es necessiten com les dues, per dir-ho d'una manera. Kali està relacionada amb el tantra, amb els madavilles, amb un mogollon d'aspectes de l'hinduisme. I el seu significat psicològic, més enllà de la religió, s'interpreta com un arquetip de la transformació radical. Representa aquells moments en els que una part nostra de la identitat ha de morir perquè una altra pugui reneixer. És com un ave fènix. Sí.
simbolitza la ruptura, la pèrdua, la crisi, un canvi profund. No promet un canvi fàcil, promet una transformació autèntica. És avançar. Per això, per moltes persones, s'entén una connexió molt intensa amb ella en etapes de dol o de grans canvis. O sigui, tu te diriges a Cali, no? Sí. Pues quan vols fer un canvi potente. Quan ja estàs en el puto pou i no pots més. O sigui, quan encara t'arrelen coses a la teva versió passada, no estàs preparada per abraçar Cali ni per entendre el seu significat profund. És quan ja has tocat fons al màxim, que no veus llum per enlloc, que ja no hi ha res més. Mort total, de nou, els morts. Vale? Ja. Clar, tot està relacionat en el meu cervell. És en aquell moment en el que tens que abraçar Cali. Abans no, perquè no estaràs preparat. O sigui, quan estàs en el pozo de la mierda... Sí. Quan ja no hi ha cap altra opció perquè existeixi la teva versió anterior. Clar, és molt difícil, perquè has d'estar preparat. És un morir, però és que és un morir amb totes les conseqüències, perquè moltes vegades ens queden com petites arrelaments al passat, saps? O petites coses que encara no estem preparats per acceptar. Per deixar anar? Sí, per deixar anar. Vale. Cali és quan no hi ha esperança de res. Okay. De res. Saps què em recorda, l'amor tia? absoluta. Això, aquesta energia. Sí. Pues allò que diuen que les àguiles pugen... No sé si és veritat o no, Aviam. Que pugen amunt, quan estan en la mierda ja que se van a morir, les àguiles, que suben per arriba, super per arriba a los picos de no sé dónde i se'ls cau el bec, ells comencen a caure a trossos. les ales, no sé què, que queden com un pollo medio muerto i llavors d'allà o se mueren o renacen. És que és meravellós. És que és molt semblant, no? M'està posant la pell de gallina, joder. No ho havies escoltat mai, això? Sí. Oi que s'assembla una mica? Sí. Rollo, és que o me muero o renazco, però és que no vull seguir vivint així. És que al final és com una veritat absoluta que irremediablement tots ens hem d'enfrontar i és una puta merda, perquè és com exigeix la dissolució de tot el que tu has conegut. I aleshores cada cultura, cada tradició té com els seus símbols. Jo per mi, perquè, jo què sé, per Instagram, pels Reels, vaig descobrir que Cali representava tot allò que ho reunia, però en veritat hi ha molts exemples que també representen aquest missatge. I jo crec que també la figura de la bruixa està molt relacionada amb això, saps? Perquè també en la meva visió del ser bruixa, que és diferent de la de l'Estela, o no? O hi ha coses que s'assimilen. Però sí que al final és com el camí cap al desconegut, acceptant que tot allò que tu sabies ha de morir, perquè només et portarà limitacions. No és meravellós? Sí. És com un missatge de poder. És que el poder neixi de la mort i de la destrucció, per mi em sembla la metàfora més poètica i poderosa que pot haver-hi. Pues sí. Però has d'estar preparat per voler morir. Ja, tia. Pues no veas tu, que potente estas dos dioses que hem portat avui. Pues sí. Bueno, si vols ho deixem aquí. Em sembla molt bé. No tots han de ser llargs. No tots han de ser llargs, algú pot ser curt també. Obvi. Si voleu, deixem aquest episodi aquí, de mitologia. Si us ha agradat... Investigueu sobre Cali, és meravellosa. Exacte, investigueu sobre Cali, investigueu sobre Medusa. I si voleu que parlem d'alguna altra diosa, deixeu-nos-ho a comentaris, perquè nosaltres... És que en parlarem. Vale. Però podem voler algun especial, jo què sé. Jo és que em vull fer una fumada de 10 deesses del passat posseïdes en una sola, vale? Vale, doncs ho farem. Molt bé. Tot això, el que deia, si us agradaria que parléssim d'una en concret, que us faci il·lusió, que no sé què, que no sé quanto, dejándonos en los comentarios. Tell us. ¿Cómo? Tell us. Tell us, es idiomas querida. Vale? Seguiu-nos a Instagram, seguiu-nos a YouTube, al canal de YouTube, suscribiu-vos, darle me gusta, comparte, todo. Ajudeu-nos a arribar a muchas bruixes y bruixots, ¿no? Y l'any que ve volem estar a Podimo, así que darnos putos me gustas. ¿Sí? Meravellós, Cari. Chao, besos de bruji.